Va, ya. Quan jo digui ja el tiro, eh? El deixo anar. Un, dos, tres, i ja. Aixeca'l. Mira, mira. Mira. Fes-ho. Sí, sí, hem d'anar estirant, Ah, sí? Fes-ho. És veritat que se t'obre. Que és veritat, eh? Tens com línies. Aquí hi ha algú? No, no hi ha ningú. Ui. Quina és això? Hola? No, no, no hi ha ningú. Hola? Hop. Cap allà? Sí. Hola, mira, un paracaigudes. Compte del gegant. Aquell dematí, el gegant s'havia llevat molt d'hora, molt d'hora, molt d'hora i havia exclamat, com cada matí, «Oh, quina gana que tinc, tinc molta gana, em menjaria uns bous o uns porquets. Em menjaré uns porquets, em menjaré uns porquets», va agafar. I se li va acudir marxar cap a la platja. Es va posar els seus pantalons voladors, va agafar el paraigües màgic i va sortir volant per la finestra, cap a la platja, i anava per damunt del bosc, mirant si veia els porquets, i anava dient, «Ei, porquets, on sou? On us amagueu? On us amagueu? Quina gana que tinc, quina gana!» Sergi, com es fa? El què? El vent. Com es fa? El vent es fa... Bueno, perquè l'aire, quan hi ha diferents pressions a l'aire, una pressió fa... Saps què vull dir? Una pressió apreta l'altre aire i llavors fa que vagi vent. I a més, bueno, el diferencial de temperatura que hi ha entre l'equador, que és calent, i els pols, que són freds... Ho entens? I a l'espai, el vent és el moviment massiu de gasos, saps? És com si el gegant s'hagués tirat un pet enorme.